pero los que me quiero, estos no van a bodas. Bueno, això és com de la família, no? Al final és una petita família. Pues ¿verdad o no? No soy muy dura. Bueno, I en canvi tu li preguntes a la gent i ja, i la imatge, la imatge és percepció que diferent. soy superduríssima. I en canvi aquí, jo amb la meva gent, amb el Torito, la meva gent, soy blanda, más tirando a blanda que tirando a dura. Ojo, eh? I tu, ja que estem parlant d'això, quin estil de lideratge consideres que tens tu? O és diferent en funció de l'entorn en el que estiguis? Clar, l'estil de lideratge dintre del meu equip, o sigui, del meu grup de gent, jo crec que és donar-los exemple. O sigui, els lidero perquè em reconeixen un intel·lecte, saps? Competent, no sé com dir-ho. Que sóc capaç de generar noves idees, de liderar-los científicament, intel·lectualment. ¿Es esto? Sí. Menos mal. Bueno. Bueno, també si dice que no... O sigui, em segueixen perquè em veuen una persona que les puede... Un referent, no? Molt bé. I creus que fora, per exemple, et pregunto, pel fet de ser dona és diferent? O sigui, dona, líder, referent en el seu camp, t'has trobat en situacions... És que una vegada m'ho preguntava un amic meu, no? Em deia, no, ja no hi ha masclisme. Dic, sí que n'hi ha. El que passa és que no és tan evident com ho era fa uns anys. I li vaig dir, mira, o sigui, per mi la millor manera de comparar-ho és que tu et mous en un fluid que és l'aire i mentrestant jo m'estic movent en un fluid que és aigua. Tot el que jo faig em costa una mica més que a tu. Tots els meus moviments són més difícils que els teus. Llavors és molt més fàcil que tu avancis un tros molt més llarg, mentre que jo, amb un esforç al triple, avanço menys tros. Sí que avanço, i sí que la gent pot objectivar que he arribat a ser jefa, que tal, però la quantitat d'esforç que a mi m'ha implicat i que m'implica cada dia aquest estatus, o arribar a un determinat estatus, o arribar a ser un referent, o arribar a que les teves opinions, no, d'alguna manera, és com si t'estàs movent en un fluid més viscós. Costa tot més. Moure un braç costa més, perquè has de convèncer més a la gent. A la gent li costa més creure la teva idea. Jo crec que perquè ve d'una dona, en algun punt del nostre cervell, té més credibilitat automàticament una idea que ve d'un home que d'una dona. Això ho canviarem, però sempre tinc aquesta sensació que estic movent-me en un fluid més viscós. No sé si et serveix la comparativa. No, totalment. És Perquè molt ara... visual el tema de l'aigua, és veritat, no? Que és tot com molt més costós, molt més difícil i no hauria de ser. I al final, objectivament, si mires els motius, no entens el per què ha de ser així, no? Suposo que és per una societat que, des de que som ben petites, venim d'un històric, no? I d'una forma de fer les coses molt masculinitzada. Això que diuen que les nenes no es creuen que poden ser científiques. El que una nena no es cregui que pot ser científica, quan escolta una científica, també ella té com un petit clic de no, tu no pots ser-ho. O sigui, jo no puc ser-ho perquè sóc dona, tu ets dona, per tant no pots ser-ho. Hi ha un petit clic aquí. Llavors costa més convèncer-los. Evidentment que això està rodant i això cada cop serà menys viscós per les dones, saps? El medi en el qual ens movem serà menys viscós, però ho és. I costa tot més. Jo quan estic a una reunió, a vegades m'ha passat, que dic una idea i la gent com que bueno, no ho ha escoltat, per la raó que sigui, no l'escolta, però el meu company del costat l'ha escoltat. I ell la replica. I llavors tothom pensa que és una gran idea. Això m'ha passat més d'una vegada. I dius, ostres, és curiós, si menys no, perquè jo no és que parli fluixet, precisament, com perquè no m'escoltin, però bueno, no m'heu escoltat. Però quan ho diu ell, tothom és com que paren a escoltar-lo, més que a una dona. No sé si fos més legítim, no? Pel fet que ha sortit d'una veu dona. Sí, és una cosa molt difícil d'explicar, inclús, perquè és molt subtil. Però tens aquesta sensació contínuament, no? Una mica de... costa una mica més. I tinc la confiança que cada cop serà menys aquest efecte i que abans el líquid era molt més viscós per les dones que no pas ara. I, de fet, abans les dones, per poder liderar, havien d'imitar la manera com liderava l'home, i això ho deia molta gent i era veritat. Les dones, la manera que trobaven per ser acceptades i deixar-les funcionar era una mica liderar com els homes. Però jo no lidero com un home.
i no soc, o a la manera antiga, no sé si com un home o a la manera antiga que ho feien, i com que només hi havia líders homes, doncs, no? Ho associem, no? Però el lideratge femení no té per què anar per aquesta via, en cap cas. I espero que el masculí tampoc, en un futur. Esperem que sigui un tema de persones i d'estils, no de gèneres, en qualsevol cas, ni de sexe. Exacte, jo crec que sí. I que el lideratge ha d'anar més per donar exemple que no per imposar-se per una qüestió jeràrquica, no? No és com estar en una escala. Jo estic aquí a l'escala i tu estàs aquí, no. Jo et lidero perquè sóc capaç, no?, de ser un exemple per tu, un referent per tu, perquè et genero il·lusió, perquè et genero camí per recórrer. Hi ha moltes coses que fa un líder i que jo crec que és per aquesta via on no, la persona que treballa per tu et vol seguir. I aquest és el lideratge per mi l'ideal. El real, sí, el que hauria de ser, perquè aquí genera referents que després es convertiran en referents d'altres persones, no? I això és una cadena al final que genera el canvi. Clar. Sí, totalment. Estem parlant amb la Anna Vivancos, que és cap del grup de genòmica del càncer. Anna, gràcies per haver acceptat aquesta invitació per parlar amb aquests vídeos amb motiu del Dia de la Dona. M'agradaria preguntar-te, perquè parlàvem de referents, quins referents has tingut tu des que eres petita? Sempre has tingut molt clar que volies fer ciència? Va haver-hi alguna cosa molt especial a la teva vida que va ser la que vas dir, doncs sí, jo ara arrel d'això vull dedicar-me a fer ciència? Doncs sí, molt bona pregunta. Clar, els meus referents professionals, doncs a casa meva la gent era metge, no? La meva mare, el meu pare, els meus germans, tots metges. Llavors els meus referents han sigut ells, d'alguna manera, tots ells, no? Eren 2 homes i 2 dones, han sigut els meus referents de dedicar-se a una funció, no?, que ajuda els altres, no?, la preocupació pels pacients, tot això ha sigut referents per mi, absolutament. El meu pare, a més, sí que tenia com era un metge que era bastant reconegut com a metge, i això també a mi m'inspirava, volia ser una persona que pogués aportar, no?, en positiu cap a la societat, i això jo crec que han sigut els meus principals referents. Però en comptes de fer-me metge, hi va haver aquesta situació a la meva família. Jo tenia un altre germà que tenia un síndrome de Down i a ell no el podien ajudar mai, i jo estava preocupada perquè no el podíem ajudar. I llavors allò va ser com el clic de em vull dedicar a ajudar, em vull dedicar a l'entorn científic, és el que millor se'm dona, però metge potser no és la manera com ho faré. I llavors d'aquí la genètica i l'interès per com era aquella malaltia, i tot això ha sigut el caldo de cultiu, diguéssim, en el meu cas. I de referents femenines, jo crec que tinc la meva àvia, però va ser referent. O sigui, la meva àvia, que havia sigut una dona que es va quedar a casa treballant i va seguir, li va tocar, perquè ella volia treballar, però per les circumstàncies familiars no es va donar el cas que ella pogués anar a treballar, i ella, quan era petita, des que era molt petita, sempre m'explicava que allò no era la manera de fer. Sempre em deia, no has de dependre de ningú, has de treballar. O sigui, ella sempre em venia i m'explicava les coses. D'alguna manera, amb les seves frases que venia i em donava... M'explicava la seva realitat, d'alguna manera, sense queixar-se, Això també ho tenia, que no es queixava mai, però per lo que et deia, tu ja eres capaç de llegir que allò no era... Era també una persona avançada per la seva època, perquè imagina't en una època en la que se li suposava, en una societat patriarcal, que la dona tenia un paper estricte, el fet que ella t'inspirés d'aquesta forma amb aquestes frases és com molt rellevant, perquè al final ella tenia una visió com més moderna, més de futur del que una dona havia de fer. Absolutament. I jo crec que ella això ho portava dintre i no ho deia perquè, clar, evidentment ella havia crescut en aquest entorn on la normalitat era això i el que s'esperava d'ella era això, però ella va intentar treballar i el seu marit li va dir que no calia, i que, clar, tenien molts fills. Jo ja entenc que la situació, sí, hi havia molts fills, però ara es resoldria d'una altra manera aquesta situació, no? Clar.
I bé, ella va acceptar, perquè la normativa social en aquell moment era acceptar el que et deia el marit una mica, que clar, ara mateix això ens sobta molt. O sigui, ara que pugui venir el meu marit i a dir-me el que he de fer amb la meva vida laboral, a mi això em sobta. Doncs allò abans era la normalitat. I la seva manera una mica de tornar-se contra el sistema era assegurar-se que les noves generacions no passarien per allò. I jo crec que era una mica això, era implementaré aquesta idea amb vosaltres perquè no badeu, perquè això no us passi a vosaltres. La contribució que ella us ha deixat, no? D'alguna forma, Sí. una contribució superimportant, Sí. una visió de la vida diferent. No? Sí, i a mi això em va marcar bastant, també de ben petita, que ja ho tenia claríssim, no li vaig dir, no pateixis, que jo treballaré. Ho tinc clar. Ho tinc claríssim, sí. I ella va ser molt inspiradora, en realitat. Que bonic. I Anna, si parlem de la recerca i d'aquesta experiència arrel de la malaltia del teu germà i el que va provocar que et dediquessis a la recerca, ara de fet, sempre ho dius, que des del laboratori el que fas cada dia és intentar ajudar els pacients amb càncer a trobar una solució. Ens podries explicar per la gent que ens estigui escoltant i que no sàpiga ben bé què feu, a què et dediques? O sigui, a què dediques el teu dia a dia intentant ajudar els pacients? Doncs, clar, el meu dia a dia està composat, som dones, som multitask i fem moltes coses. En aquest laboratori fem moltes coses. Una de les coses importants que fem és participem en un programa que en realitat hem generat també, de cribatge molecular dels pacients d'oncologia, i els hi busquem biomarcadors. Busquem en els seus tumors o en les seves mostres, busquem la presència de biomarcadors que són com característiques dels seus tumors que ens poden ajudar a orientar millor el tractament. Ja sigui perquè tenen una alteració que fa que tinguin un fàrmac dirigit directament a aquella alteració, o bé perquè tenen una alteració que ens fa entendre com és aquell tumor, com es pot comportar en relació a un determinat grup de fàrmacs, o també perquè podem entendre que té molt bon pronòstic, se li pot donar un tractament menys agressiu. O sigui, estem aportant... És com si abans estiguéssim treballant amb càncer fent una foto molt pixelada i ara cada cop tenim més píxels a la foto, a la imatge, i cada cop podem veure millor quina és la imatge real darrere d'aquell càncer que està tenint aquell pacient. Llavors, nosaltres ens dediquem a... Una tasca que tenim és nodrir aquest programa de noves proves, que cada cop ens donin més informació, més píxels a la imatge, i en aquest sentit fem molta activitat de desenvolupament tecnològic nosaltres. I també tenim un altre vessant, que és, un cop estem aplicant aquestes noves tècniques, aquestes noves tecnologies en els pacients, tenim les fotos més pixelades cada vegada, a banda del cas individual del pacient, podem també fer recerca sobre aquestes dades, sobre aquests casos, per veure sobre aquesta informació molecular o aquests biomarcadors, aquests pacients que reben determinats tractaments, a quins responen millor. Perquè així, la propera vegada, si fem aquest estudi i entenem la relació entre els biomarcadors i els tractaments, la propera vegada que vingui un nou pacient, li podrem aplicar aquest nou coneixement que hem generat. I ho fem molt, això també. O sigui que la nostra activitat està sempre centrada en el dia de demà, poder aportar més informació i més coneixement per interpretar aquestes fotos que cada cop intentem que tinguin més píxels, més informació. I seria tot orientat cap aquí. Cap als pacients. Sí. I en aquest dia a dia, que ja sé que és complex i que hi ha molta feina i tal, com sent una persona referent, que està el referent en el seu àmbit i que ocupa un lloc de comandament en aquest sentit, com ho compagines amb l'altre no professional, el teu dia a dia? Et costa, com a totes les dones, però treballin o no, però al final hi ha una part molt important, que és de la vida familiar. I com arribes a tot? Com ho fas? Com t'organitzes? Bueno, la veritat és que és complicat. O sigui, per tothom és complicat. No crec que a ningú li resulti fàcil. Jo tinc la sort que el meu marit és mestre
i té un horari que ens permet, no?, fer de més i de menys. I en realitat, no?, va ser ell qui es va agafar la reducció de jornada. O sigui, som una família, no?, bueno, adaptada a la nostra situació i a més, bueno, jo crec que, no?, en molts casos, pues això que som iguals, no? Tenim una relació igual respecte a la nostra realitat i les nostres obligacions. I ell va agafar la reducció de jornada per poder atendre el nostre fill en un horari que és molt complicat, s'ha de dir, no? Arribar a tot és molt complicat. I ell pues, fa aquesta part de la conciliació, que moltes vegades són els avis, és així, o terceres persones que no vols, però és que... És que no queda una altra. És que no queda una altra. I en aquest cas jo tinc aquesta sort, molta sort. I puc dedicar més estona, no?, a la feina, però realment aquest és un problema que tenim a la societat i amb l'envelliment de la població. Jo penso quan el meu fill... Clar, jo el vaig tenir amb 40, quasi 41. Quan el meu fill tingui edat de tenir fills jo estaré molt fora d'onda. O sigui, o té capacitat de tenir una millor situació de conciliació o ho passarà malament. No? La fitxa dels avis ja no la tindrà segur. I això penso que hem de pensar-ho, ens ho hem de plantejar, hem de donar més flexibilitat. A mi és un tema que m'estressa a vegades, perquè intento no fer-ho, però si a vegades em poso a pensar en futur i li sumo anys a quan jo tingui, perquè a mi em passa una mica com a tu, quan jo tingui X anys, o jo què sé, no?, més encara en una edat, i això que hi arribem bé, que hi ha molts condicionants, que mai es pot dir, Sí, tal qual. Però, i més dedicant a el que treballem, crec que som com una mica més conscients, no?, amb tot el que hem passat també, però és veritat que penso, ostres, si jo arribo a la jubilació i tal, i dic, mare meva, el fet de tenir-los a una edat més avançada també et condiciona una sèrie de coses, no? Per això suposo que d'aquí que siguin més independents, que, no? És un tema afegit que ningú en parla, de vegades les maternitats a una edat més gran tenen també... Sí, jo crec que nosaltres, o sigui, clar, la concepció de com hem de... o la manera com jo entenc que he d'inspirar el meu fill és que en una edat no molt gran ja comenci a ser molt independent. O sigui, jo m'he ficat com una fita, jo que sempre estic amb els números i pensant i tal, jo tindré aquesta edat i l'altra. Clar, la meva fita una mica és que intentar que ell tingui al cap que quan tingui 25 anys ha de ser completament independent en un escenari entre 25 i 30, o sigui, més a 25 que a 30. Perquè és que, clar, ja... Si no, no ens donen ja els números. És veritat que, pobre, haurà de ser independent molt jove, però, bueno, jo em vaig emancipar als 25, o sigui que és factible. És factible, i ho haurà de fer, perquè és que és veritat que ens fem grans i aquesta maternitat endarrerida, a ell li agafarà tot endarrerit. També està patint perquè... tot i que físicament s'està bé, no?, amb 40 anys, però ja estàs més cansat que als 30. Sí, és diferent. L'energia no és la mateixa. No. I llavors, clar, això ja ell ho està patint sense saber que ho està patint, pobre. Però sí que penso que l'he d'educar en que sigui independent, en que no estigui dependent meu. Jo veig moltes persones que són molt dependents dels seus pares, inclús a edats més avançades. Això jo crec que no li he d'alimentar perquè potser, pobre, ja estaré jo més per estar depenent jo que no pas ell. Hi ha altres circumstàncies, sí, totalment. Però bueno, si a vegades les coses s'aniran veient, a veure... Sí, i no sumis anys, perquè jo també ho he fet i és fatal. No. És algo que ja m'he prohibit. És com el de mirar Google quan tens una malaltia i mirar els símptomes. No, tampoc sumis anys. No sumis, perquè jo també ho faig i cada cop que ho faig... No. No. És un estrès afegit. T'agobies. No cal. I a més ja està, o sigui, ja són així les coses. Totalment, ja està. Fas una decisió presa i ja. Ja està. Cuidar el més que puguis per estar el millor que puguis. I ja està, això és tot el que tu pots fer, no? És el recorregut que tu pots fer. El que depèn de tu, sí. Per tant, ja està, a partir d'aquí no sumis. Totalment. I al Thor li inculques, entenc que sí, però valors com d'igualtat, de tenir en compte que ha de ser una societat més igualitària. Li poses algun exemple, per exemple, el que t'ha passat a tu, igual encara és petit, no? Però alguna cosa li expliques? Intento... Clar, ell a casa seva ja està veient un exemple on els rols no són els
que a lo millor ell pot respirar la societat en general. A casa nostra, doncs, la situació l'hem adaptat a lo que va millor per nosaltres i en aquest cas ell doncs està més estona amb el seu pare que amb la seva mare. I aquesta és la realitat que ell està veient. O sigui que jo crec que ja la inspiració, la realitat que ell viu ja no és una realitat com la que vivíem nosaltres, no? Ja crec que... I clar, ja d'aquí tot se'n deriva, perquè nosaltres a casa doncs, tenim, no sé, és tot com... No hi ha uns rols concrets, ni hi ha com unes obligacions concretes en funció del sexe, sinó que anem rodant-ho tot. O sigui que crec que ell ho està visquent des d'una situació el més normalitzada possible o igualitària possible. Que mai és tot igual, perquè no estem en unes... No sé, la vida no és igual per tothom, no ens dediquem a lo mateix, no tenim els mateixos horaris i això ja deriva en que hi ha diferències cap al fill, no? Només per les hores que li pots dedicar, no? D'alguna manera, però no està visquent cap diferència en les obligacions ni tampoc en els drets de cap dels dos pares, en aquest cas. I de moment és molt petit, no pregunta gaire, el qual entenc que no ho està visquent com una cosa que el sobta. I per tant, de moment no li estic explicant cap cosa en concret. Si veig alguna cosa sí que li comento, però en realitat si ell no està manifestant cap biaix, cap per res, vol dir que tot està bé. Llavors intento no intervenir. Saps? Sí, de cas si té algun dubte, ja et preguntarà, potser quan sigui més gran. Sí, va tenir dubtes amb els colors en algun moment, que si eren colors de nen o de nena. Això sí que en algun moment va dir que no volia, va rebutjar colors perquè deia que eren de nen o de nena, i aquí ja li vam explicar que els colors són colors, que no tenen sexe. Però és veritat que recurrentment, si tu vas a buscar roba, la paleta de colors que tu trobes amb la roba de nen o la roba de nena és diferent. Sí. Si jo entenc que hi hagi faldilles o vestits per les nenes perquè socialment sempre ha sigut així i les dones es posen faldilles i no pantalons sempre i els homes sempre van amb pantalons. Això ja ho entenc, tot i que no hauria de per què ser així. Però bueno, s'entén. Però la paleta de colors perquè ha de ser diferent. I clar, ho tens allà cada cop que vas a comprar roba. És que és tal qual. Clar, a mi no m'estranya que el meu fill em digui que el rosa és de nena, perquè només li pot veure les nenes, perquè la roba de nens no té rosa. No té rosa. Clar, aquí també, una mica hauria de ser una cosa, no només que els pares expliquem, no, mira, els colors no tenen sexe, però clar, si la roba només... Vas i tu trobes, clar. O sigui, això hauríem de fer com una conscienciació i començar a introduir colors, perquè, pobres, o sigui, jo tinc un fill i el meu fill no pot vestir amb colors, o és molt difícil trobar-li roba amb colors, pel simple fet que és un nen. Això també, pobres, a mi em sap greu. Penso que les nenes tenen una colorimetria molt més interessant. Sí, hi ha coses que condicionen, tens raó, com a societat. Però bueno, jo crec que aquí està la tasca de la família, de l'entorn, d'anar explicant que al final no hi ha un tema de sexes en els colors i en altres àmbits, les joguines... Bueno, podríem posar molts exemples, però... Les joguines, aquesta és una altra, que també... Bueno, en fi, sí, també, és que també... Però la roba molt, I jo, perquè a mi m'agraden els colors i no li concedeixo roba de colors o dibuixos o estampats una mica alegres. Fes aquest exercici. Quan vagis a buscar-li roba a la teva filla, mira a veure a la secció, la mateixa edat, mira la roba dels nens. I veuràs que és molt més avorrida, no hi ha estampats, els colors són molt més foscos. Fes aquest exercici. Ho faré. No ho havia pensat, però ho faré. Sí. Tens tota la raó. Bueno, i és així, i clar. No, ho faré i t'ho diré. És que no ho canviarem, saps? Si no comencem a tenir l'oferta i a l'ésser humà, moltes de les coses que normalitzes perquè les veu freqüentment. És la manera de normalitzar. Veure una dona en ciència és la manera de normalitzar que les dones poden estar perfectament en ciència. Totalment. Veure una dona
presidenta d'un país és la forma de normalitzar que les dones poden ser presidentes d'un país. Aquí no tenim historial de dones presidentes, per exemple, en aquest país nostre. I sembla com que no puguin ser-ho. Ni en la majoria de països Ni en la majoria. s'ha donat un exemple concret en algun país i prou, O sigui, no hem tingut referents en aquest sentit, sí. O sigui, la forma de normalitzar-ho és veure que això pot passar i que no s'enfonsa l'economia del país, ni s'enfonsa el país, no es fa, saps? No s'obre la terra i engoleix el país, sinó que pot ser perfectament compatible, no? Una dona en aquella posició. Doncs això és una mica el mateix, no? Veure els nens vestits amb colors... És una forma de normalitzar. Sí, serà la manera de normalitzar que els colors no tenen sexe, si no, continuaran tenint sexe. Per molt que diguem, si després no ho veuen, s'ha de... Saps? Hem de donar l'exemple, crec. I ja per acabar, Anna, i en aquesta línia, a les persones que ens estiguin mirant, quin missatge en pro de la igualtat, no? Diries, o que t'agradaria dir com a reflexió final, no? Què podem fer entre totes i tots, perquè al final és una tasca de tothom, per poder anar canviant aquestes petites coses que passen en el dia a dia i que hi ha coses que passen a les dones pel simple fet de ser dones, no? Li podríem dir micromasclismes i molts altres noms, no? Però aquest fluid és el micromasclisme, que el tenim... Jo crec que és important ser-ne conscients. O sigui, per mi, a vegades entendre el que està passant o veure quan està passant alguna situació aquestes de micromasclisme, identificar-les. O sigui, fer aquest esforç d'intentar identificar quan això està passant i fer l'exercici de canviar-ho. Inicialment has de fer l'esforç de canviar-ho millor per després que sigui una rutina, perquè és l'única manera, dones i homes. O sigui, aquí tot... Crec que dones també ho tenim en el nostre cervell implementat aquest micromasclisme. A vegades estem acceptant coses que no tenim per què estar acceptant, no? I és perquè hi ha aquesta roda que tenim i aquest micromasclisme que tenim inserit al cervell. O sigui que jo crec que hem de fer l'esforç d'estar alertes per identificar-lo i per poder corregir-lo. I sobretot exercir la igualtat. Per mi la qüestió és... no la demano, l'exerceixo, saps? I per mi aquesta és la manera de fer. Molt bé, doncs amb aquestes reflexions quedem. Ha estat un plaer, gràcies per compartir aquesta estoneta i aquestes reflexions entre les dues. Gràcies, Bianca, m'ha encantat. I res, a tots vosaltres us convidem a veure aquesta sèrie de vídeos que estem fent amb motiu del Dia de la Dona amb professionals que treballen al Vall d'Hebron Institut d'Oncologia. Gràcies i esperem que ens seguiu als nostres canals de xarxes socials.